El segon dia de viatge, com tots, és força apretat. S'han de fer 4 visites, però les del matí són intenses, malgrat no tinguem que sortir del recinte del Kremlin. Les de la tarda seran més tranquil·les. L'armeria és una impressionant col·lecció d'arts decoratives i aplicades, teixits, mobiliari, pedres precioses, carruatges, armes, etc. Es poden veure carruatges del segle XVI, XVII i XVIII, barrets russos, bíblies ornamentades, icones, calzes, retrats dels arts, escenes religioses, joieria de la família imperial, els famosos ous de Fabergé, etc. El Palau de l'Armeria, convertit en fàbrica d'armes, el construí Thon, al nord-oest del Kremlin, entre el 1849 i 1851, per exposar-hi les col·leccions d'armadures i altres efectes militars que es començaren a reunir sota el govern d'Ivan el Terrible. Hi ha una sala que conté unes peces de joieria encara més riques i enlluernadores. És la sala de les joies de la corona i dels trons. A més d'aquests tipus d'elements, s'exhibeixen objectes procedents d'esglésies i castells traslladats a aquell lloc des del 1917. El recorregut comença a la planta baixa, a la sala de la indumentària, en la qual s'exposen teles i vestits, tant religiosos com seculars. De la muralla sud del Kremlin, emergeix aquest palau, nova residència imperial encarregada pel tsar Nicolau I, el 1838. Va ser l'estructura més gran del Kremlin i va costar 11 milions de rubles. Es desplega a l'entorn d'un gran pati quadrat que encara conserva algunes parts de la seva construcció original del segle XV. En el seu interior es conserven les sales privades dels tsars i aquelles que foren emprades pel Soviet Suprem per celebrar-hi les seves inacabables sessions. La plaça de les catedrals es troba a l'interior del Kremlin. És la joia del Renaixement rus i la més gran i antiga de Moscou. I per què no, la més formosa. L'envolta les catedrals de la Dormició, de l'Anunciació, la de Sant Miquel Arcàngel, la dels 12 apòstols, i la de la deposició del mantell de la Verge, i el palau del Facetato i el campanar d'Ivan el Gran. La catedral de la Dormició de la Verge fou erigida entre el 1475 i 79, per edicte del gran príncep de Moscòvia, Joan III, en el lloc del primer temple de pedra blanca. Malgrat el seu autor era l'arquitecte enginyer italià Aristòteles Fioravanti, la composició artística de la imatge del temple acusa l'Auster Canon ortodoxa en tots els seus detalls, prenent com a model la catedral de la Dormició de Vladimir. Les demés pintures murals corresponen al segle XVII. Els seus actors provenien de diferents contrades de Rússia. En el temple s'hi celebraven les cerimònies més importants estatals, l'entronització de metropòlites i patriarques, la coronació dels tsars, més tard dels emperadors russos, les bodes reials i la publicació dels edictes estatals. Thank you.
La catedral de l'Arcàngel Sant Miquel, edificada a principis del segle XVI per Lamberti de Muntanya sobre una antiga església dedicada a Ivan Kalita, ocupa el punt més alt del turó Borovichi. 5 cúpules daurades, naturalment en forma de bulb, encerclen les parets de pedra blanca. La seva bellesa interior no defrauda si la comparem amb l'exterior, i destaquen els vells frescos del segle XVII, que representen escenes de la vida russa. El Palau Facetado fou construït entre els anys 1487 i 1591 pels arquitectes Marco Ruffo i Pietro Antonio Solari. La catedral de Sant Salvador forma part de l'antic monestir del Salvador i de l'Andrònic. L'església de la Deposició del Mantell de la Verge fou aixecada pels arquitectes de Pskov, però amb tradicions moscovites. La fisonomia del temple experimentà diversos canvis en el decurs del segle XVI i XVIII. El campanar d'Ivan el Gran, de 81 metres d'alçada, allotja la campana de l'Assumpció, de 64 tones de pes, encarregada d'anunciar les grans celebracions i també la mort dels sars, amb 3 fúnebres campanades. La catedral dels 12 apòstols és una vella església de mitjan segle XVII, coronada per 5 cúpules daurades. El tsar dels canons fos el 1586 per Andrei Koshov, amb les seves 40 tones de bronze, el converteixen en el més gran del món i el menys utilitzat, perquè no va ser mai disparat. Darrere del campanar d'Ivan el Gran es conserva la campana de la Tsarina, la més gran del món, encarregada per la Tsarina Anna I, amb els seus 6,14 metres d'alçada, 24 tones i 6,60 metres de diàmetre, capaços d'allotjar a 20 persones, no va passar mai de ser un element curiós, doncs no va sonar mai. El Senat és una planta triangular neoclàssica construïda a finals del segle XVIII per Karakov. És el lloc de reunió i no pot ser visitada excepte que es presenti una sol·licitud amb molta antelació. Finalment, queda per donar un cop d'ull al nord-est del Kremlin, l'exterior groc i blanc de l'actual arsenal, instal·lat en un gran edifici que encarregà Pere el Gran, el 1701, per commemorar la victòria sobre els suecs a la Guerra del Nord. El Palau dels Terem és un majestuós edifici originari del segle XVI i acabat finalment el 1636, després d'un parell de destruccions. El primer palau fou encarregat per Ivan el Gran, però l'actual es construïa al segle XVII per ordre dels dos primers tsars de la dinastia Romanov. La torre Troïskaia fou aixecada el 1495, té 90 metres d'alçada. Això la converteix en la més alta de les torres del Kremlin.